Amb molta emoció em dirigeixo a vosaltres per primera vegada des de l'Àtrium de Viladecans. El teatre és la màxima expressió de llibertat, perquè és un lloc on se'ns permet ser nosaltres mateixos. Joan Brossa, de que aquest 2019 se'n commemora el naixement, escrivia: escric aquest poema a la sorra i l'esborro de seguida. Mar endins. Aquest vaivé com la mateixa vida ens dona la mesura i la constància de tot. Ens immergim en la màgia i no només per refrescar-nos els dits. Mar endins. Deixem-nos bressolar per cada instant de música i d'imatges. Aquest passat 2018 hem complert 40 anys de la nostra escola. És amb actes com aquest que donem sentit de comunitat. I amb això volem donar les gràcies a totes les persones que ho fan possible. Gràcies. Agrairem a més que mentre duri l'espectacle i per respecte als artistes no marxeu de les vostres localitats. Que gaudiu de l'espectacle. ¿Pez preparado? ¿Pez preparado? ¿Pez preparado? Venga, pues sale pez.